Sí, en primer lloc, volia agrair la presència dels alcaldes que ens honren avui aquí amb la seva presència. En segon lloc, volia fer una qüestió prèvia. Els judicis comencen sempre amb una fase que es diu la de qüestions prèvies, una fase processal. I dic això perquè, escoltant-los a molts de vostès, sembla que avui estem aquí discutint sobre la independència, si estem a favor o en contra de la independència. El senyor Collboni parlava del front independentista. No ens confonguem, siguem rigorosos. De què estem discutint avui aquí? Avui aquí estem discutint sobre l'ingrés a una associació determinada, una associació que té una trajectòria, que té una història, que té una composició determinada, que té uns objectius, amb tot el respecte pels alcaldes que estan aquí, que té uns objectius determinats. I dic això perquè molts ciutadans de Catalunya desconeixen l'existència d'aquesta organització. I dic això perquè molts independentistes han mostrat les seves reserves a aquesta associació. Entre altres coses, per la lectura conservadora que fa del fet nacional. Hi ha una exaltació a les excel·lències espirituals de la nació catalana que tenen que veure amb una defensa més aviat d'una mística, d'un imaginari d'una Catalunya romàntica, clerical, la Catalunya de Cambó, la Catalunya de Torres i Bages, de Jacint Verdaguer, i tenen poc a veure amb la Catalunya popular, de que defensa els valors republicans de la llibertat, de la justícia, de la igualtat, la Catalunya de Salvador Seguí, d'Andreu Nin, de Joaquim Maurín, de Companys o de tants altres. Per tant, d'aquells que tots aquells que defensen l'indestriable lluita de la qüestió nacional amb la qüestió social. Vostè deia, senyor Bosch, que votant a l'AMI es vota per als hospitals i les escoles. Doncs nosaltres hem llegit els estatuts, exposició de motius de l'AMI, i no hi consta cap d'aquests objectius socials. Per tant, siguem rigorosos. No estem votant independència sí, independència no. I dit això, nosaltres defensem l'abstenció bàsicament per tres motius. Per la pluralitat interna que tenim en el sí de la nostra organització, perquè considerem que és una proposta partidista, electoralista, i perquè tenim un compromís electoral amb organitzar una consulta sobre aquesta qüestió.